Les coses bones no duren per sempre. I si estiu, mal que mos agradi, arriba un moment que ha d'acabar. Arribant ja a la recepta del mes de setembre, aquests darrers dies d'estiu, i ho farem avui amb una casta de plats que no hem fet fins ara. Farem un postre. Andari Florit, de Can Agadet, des Mercadal, mos farà un mus amb carquinyols de xocolata i figues de forn. Aprofitarem que les figues ara és el temps i que els carquinyols són un dels productes més típics de la nostra illa. Així que, avui, a 12 mesos, 12 mossos, amb en Dani Florit, farem aquest postre, un mousse de carquinyols de xocolata amb figues al forn. Aquest mes de setembre us presentam un postre deliciós i totalment de temporada. Un mousse de carquinyols de xocolata amb figues al forn. Ingredients: nata líquida, blanc d'ou, carquinyols de xocolata, sucre blanca, figues, canyella en rama, moscatell, aigua. Tots els ingredients són de Menorca i de temporada. Dani, què tal? Hola, Edu, com estem? Molt bé, benvingut a 12 mesos, 12 mossos. Avui, com dèiem, un postre, no? Sí, he pensat que, bueno, per canviar un poc, perquè he vist que tothom sabia fer plats salats. Exacte. I dir, mira, farem un postre. Molt bé, que també forma part de la nostra reposteria, sí. O de la nostra gastronomia, els postres, molt bé. Explica primer els ingredients, hem dit que faríem un mousse... De carquinyols, bueno, en aquest cas són carquinyols de xocolata, i l'acompanyarem amb unes figues al forn, perquè ara és el temps de les figues i li pega. Molt bé. Anem a veure quins ingredients hem de menester per fer aquest postre. Clara d'ou, no? La clara d'ou, la nata, el carquinyol que és de xocolata i un pot de sucre. I per fer les figues, ens farem també les figues, amb un pot de sucre i canyella, i un pot de moscatell i un poquet d'aigua. Molt bé, i una base de concret per donar-li un poc de... Sí, perquè tingui base. A la presentació. Sí. Molt bé. Crec que hem de començar per muntar la nata, no? Sí, primer muntarem la nata. Molt bé. I ara, tapar la eina. Molt bé. Li donarem canya. Mentre anem elaborant la resta del plat, no, que durà una miqueta de preparació, ja després ho veurem, hem de deixar aquesta nata a refredar. Aprofitarem per fer nets les pales. Molt bé. Mentre tu fas nets les pales, jo duré la nata dins la nevera. Tenim la nata dins la nevera i és el moment ara de fer... Ara muntarem la clara, amb la sucre. Quan estigui ben muntada, la mesclarem amb la pols de carquinyol. Molt bé, doncs vinga. Agafam la sucre, te la trecaré un poc. I tu mateix. D'acord. Veig que en sa clara no és com sa nata. Sa clara és diferent, també és quitxa, però veus, ja fa més... Té una altra textura. Ara, mira, ara ja està muntada, però no es posa sa sucre. Molt bé. Tota sa sucre hem posat, eh? Sí, en aquest cas són 125 grams. Molt bé. Ara ja està muntat. Molt bé. Tenim... Pols de carquinyol, exacte. Anem mesclant a poc a poc. També en sa màquina, eh? Sí, poc en aquest cas comencem en sa màquina i després acabarem en sa mà. Molt bé. Té bona pinta, eh? Això és nata. I ara quan tenim sa mescla que està feta, durant sa nata, acabarem de mesclar en sa nata en sa mà. Molt bé. Perquè no ens vagi. Quina oloreta, eh? Molt bé. Ben aprofitat tot, eh? Sí. Però s'ho emprem la llengua. Si no, després emprem el dit. El dit. Molt bé. I ara el deixarem dissenar. A veure, almenys un parell d'horetes. Perquè també agafi un pot de cos. És el que hem comentat abans, eh? Aquest postre necessita un temps de... d'elaboració, és un temps que simplement és de repòs, vull dir que després podem aprofitar aquesta estona per fer altres coses. Sí. Dues hores? Ja podem fer les figues. Molt bé. Així ja aprofitant. Exacte. Les figues que aniran també cap al forn, eh? Ah, sí. Molt bé.
Moment ara de preparar les figues per posar-les dins el forn. Sí. Les apeles totes, com ho fas? No, en aquest cas, els hi llef el que seria el cul i el cap. Molt bé, així de senzilla? Sí. Les hem preparat, les hem fet netes abans, prèviament, sí. Evidentment, no? Però... Sí, sí. Molt bé, tan senzill com... això. Aquí dins ens acompanyaràs també amb una miqueta de... Bueno, perquè quedi... De sucre? Sí, un pot de sucre, un pot de canyella, i després hi posarem un pot de moscatell i un poquet d'aigua. L'aigua suposo que perquè no s'assequi massa, no? Sí, perquè no quedi tan seques. Molt bé. I tampoc no hi has de posar molt de moscatell, perquè si no es quedaria massa emborratxada. Exacte. Figues que ara... És una cosa molt senzilla, suposo que... Bueno, ara que estem amb figues, no? És el moment d'aprofitar per... N'hi ha que ets de fan confitades, vull dir que no... N'hi ha que ets de fan pelades, perquè a vegades les fan més. Un pot de sucre? Hi posarem... La canyella, també? La canyella enmig. Posarem un pot de sucre per damunt, que també les figues ja es preu dolça, no? Sí, exacte, sí, això t'ho anava a dir. Que sigui... Perquè després també te fa així un poquet de suquet, exacte, que tingui un pot de consistència. El moscatell, que també és dolç, vull dir que... Sí. Que és un plat ben bo, dolç, evidentment, perquè estem xerrant d'un postre. Molt bé, ara una cebra, perquè jo sóc especialista en cremar les coses en el forn. Bueno, m'has de dir exactament quant de sona ho he de posar. Sí. Uns 40 minutets a 180 graus. Sempre has d'anar mirant, quan duguis uns 20 minuts, te'ls mires, i... però bueno, necessita el seu temps perquè es vagin fallant. 40 minuts, 180 graus, eh? Amb el forn. Hem passat dues hores, hem tret ja les figues que ens hem tingut 40 minuts a 180 graus, ens hem deixat ja refredar una estona i recordeu que teníem la mousse ja preparada dins la nevera que, com dic, dues hores perquè refredi i agafi... La seva consistència. Exacte. I ara ja sí que muntant directament... Sí, en aquest cas he triat un moldo per fer en la base d'esconguet i omplir amb el moldo d'esmús i te quedarà... un poc xiquet. Idò, endavant. La base d'esconcret, es mòdol i el nom omplint. Una vegada estigui omplert també, haurem d'esperar una estoneta més, per acabar de donar-li la consistència. Sí, aquestes coses necessiten un pot de fred i un pot de repòs. Així també és més bo. És un poc el problema que tenen a vegades els postres, que sí que necessiten aquest temps per coure primer una cosa, després deixar-la refredar. Però bé, tampoc no hem de fer res, vull dir, un se'n va, el deixa dins la nevera i es preocupa d'una altra cosa després, no? Sí, se'n pot tenir preparat per un sol demà o si ho fas al matí per cap vespre o per vespre. Exacte. I quedes com un rei. Molt bé, idò. Ja el tenim, mitja horeta de nevera, d'acord? Molt bé. Ho hem deixat de refredar aquests 30 minuts i ara ja directament emplatam. Sí, un pot de cuidado, el rotarem un poc. Que surti bé. Amb aquests 30 minuts la mousse s'ha inflat un poc més, ha agafat un poc aquesta consistència que li dones fred a vegades, no? Que el fred fa que es prengui un poc més. En aquest cas, la pols de carquinyol, que hem deixat un poquet. Aquesta decoració. I ara quan te'l maten. Molt bé. Déu-n'hi-do, jo crec que han agafat de consistència. Sí. Això... Si també ho pots posar dins una copa o dins un got... Exacte. És qui no tingui moldo, és qui trobi que... És un poc complicat. A vegades a casa és més bo de fer faró dins un got. També quan ho fas dins un got és més bo de fer escurar el got després, eh? En el restaurant li posant dins una copa, no li traiem així perquè a vegades... Molt bé. Molt bé, les figues... He posat un pot de menta. Una miqueta de menta per decorar el plat. I tenim un altre darrer ingredient decoratiu que... Sí, en aquest cas he duit un pot de marmelada de tomàtic, que també és un poc el temps. Exacte. I, bueno, al final és fer una marmelada amb tomàtic i sucre. Si no es podia fer, potser, amb un altre tipus de marmelada o sense... Sí, és un element decoratiu, no? Pots fer frutes del bosque, pots fer fresa... Exacte. Fins i tot hi pots posar un pot de figat, que també hi acompanya, i si vols posar un parell de carquinyols... Que sempre venen de gust, eh? Sí. Molt bé, acabem amb la decoració. Ai, ai.
Perfecto. Y aquí lo tenemos, esta mousse de carquinyols, en figues. Dani, muchísimas gracias. Que siguiente trigadi y... Exacto. Y fins una altra. La otra estaremos nosotros, eso no queda aquí, no. No los podemos menjar. Muchas gracias, a Dani. Si ustedes ya saben, el mes que ve tornarem, amb una otra receta, 12 meses, 12 mossos. Fins llavors.